és l'hora de l'alba d'avui dia 16 de març de l'any de gràcia de 1740. El poble s'ha passat la nit vetllant una inquietud i una esperança. Una inquietud pels homes que ahir a la caiguda del sol esperen a la mar amb fort temporal de llevant per anar a la recerca d'una nau de la que aplegaren notícies que navegava abandonada, duta a la gareta pel corrent. D'Antoni Bayona fou la idea, seu el llagut i els mariners que l'acompanyaren la seua tripulació. Enmig del neguit n'hi havia, n'hi ha una esperança sense saber per què, fugissera, vella com la trallada d'un llamp en la foscor dels núvols, que ha anat escolant-se per l'Albereda, la plaça, els quatre cantons, esmunyint-se pels carrers de tot arreu. Ara, tots som plegats a la platja. El dia va venint, van apagant-se els últims estels. Ja Puig Campana has vist el seu capell violeta per al prec matiner de l'Ave Maria. La cortina, sempre endormiscada, s'enjoia d'or com per fer-se perdonar la seua esplor de roca jove i nua. Un estol de gavines creua l'abadia en vol silenciós de planeig i al bell mig del blau grisseny de la mar l'illa amb diadema d'esclats que es fan i es desfan en reverències palatines d'argent. Més avui, un avui que n'hi és ahir tan sols, sou vosaltres els que esteu aquí perquè aquell fet revisca recolzant-se en el vostre silenci votiu. I mentrestant, esteu-ne ben segurs, el venidor que ja no hi és, el que va ser i pel que vosaltres sou, volta a les baranes de la glòria per veure, ple de goig, l'arribada del llagut d'Antoni Bayona i els homes que amb ell passaren a la història. De Callos, el meu senyor, capità general i governador del Regne de València, i també del senyor corregidor d'Alcoi. Tinc per obligació, segons les ordres rebudes, donar-ne un part per escrit i fer cremar l'àmbit. N'hi ha perill de que puga dur-nos la pesta. La seva tripulació n'és ben possible que hagi mort d'algun mal rotllo. Oh, senyor capità, que deu estar assabentat que les coses pertanyents a la Marina són de jurisdicció de l'almirallàs, i jo també tinc comptes que donar al meu superior, el senyor comissari del destí. Eixa nau és, si no estic errat, de propietat del senyor Infant, que deu el guard. Les meves ordres són combinatòries. Cremar-la.
fácil. Con la antorcha directamente. Y así va a ser más fácil. Poner de rúbrica y que el señor notar o faça costar a la. En din de donar compte pel fet i el descàrrec meu. Molt ben pensat i millor fet. És el que deu ser. Vostè enviarà els papers al seu superior. I jo dos parts. L'un a València, al senyor capità general, el meu senyor. I l'altre al senyor corregidor d'Alcoi, per a que perda el temor a la pesta al seu corregiment. Les paraules ja han volat i els escrits ens seran testimonis per avui i per al dia que algú se'ls trobe el racó d'algun arxiu. I de nosaltres què? Aquests senyors tot ha estat dir que si el senyor infant, que si no sé quants senyors més, que Déu els guardi a tots plegats, però dels que han estat a la mar passant les braves ni a donar-se. Tu que eres nostre patró, digues-los qui som encara vius. No traurem res en carregador, i el que pot ser és que es traguin de nou l'espasa, el que la porta, perquè el nostre ja n'és l'altra manera de raonar. Fes com si li parlares al jutge tot sol, però que senta també l'altre. Senyor jutge, els homes de la tripulació del llagut es hem passat la nit amb forts treballs i perills. La veritat n'és que amb aquest fill de les nostres il·lusions no comptaven. M'he fet descarros. També he de pagar els que han ajudat amb la cruz. Amics, penseu que hem anat al bolig, hem fet vol i res. Encara s'ha de veure. La xarxa lleix a la mar i jo no deixo la corda tan aviat. Seguiu, els xiquets poden començar a buscar de claus ajudant-se a puntes de fusta. Podeu començar a tirar-me fent-ne uns de les fustes. Molt dur el caliu, no se'n creme més d'un a la gòbia dels claus de ferros. La senyora la parla que no hi claus ni ferros. Anem la verge, a l'infant Jesús el braç, que a mi quedava la popa. És que a mi. No, és que a mi. Me l'ha trobada jo. Mare, mare! Què se'n guardarà per perdre la memòria? I he de salientar al senyor rector del fet, com de les hores d'ara, fins per segles dels segles, ja no tindrem de res més, senyora Aquella, anem a portar al palau del seu fill diví, a l'església.